no sé cridar. No, cridar no, fort. Fort. Sí, jo ho he fet. Sí, ho he fet ja. Va. Bueno, va, tu. A veure, els tècnics, sisplau. Vinga, Va, nano, deixa el mòbil, hòstia. ja us prendreu el cafè que està. Teleprompter. Val, gràcies. No? Quan vulguis. Què? El xiclet, val. Ja. Hola, amics pintaires. De nou som aquí per informar-vos de Montgat. Ja? Vale, va. Bueno, va, què? Va, comencem. Va, noi. Vale? Sí, sí, nosaltres, jo almenys sí. Ja estem. Sí. Vale, teleprompter una mica més gran, sisplau. Val, gràcies. Hola, amics pintaires. De nou, som aquí per informar-vos de Montgat Pinta. A primer lloc, molt contents de l'acollida de la proposta. Moltes gràcies a tothom. Ara sí, anem per feina. Això. Sí, i ja tenim data d'exposició pel 10 de novembre del 2017. Mira que bé. I romandrà fins l'1 de desembre del mateix. La tècnica serà lliure. Un moment. Lliure, sí, molt bé. Però que pintin a mà, Evidentment. Oh, bueno. I referent a la mida... Que el tamaño importa, Pel tamany no et preocupis, xata. Sí que em preocupo, sí. Li va bé el número 10, Reina? Va, sí. Doncs sí, màxim serà el número 10, sigui paisatge, figura o marina. I el suport, el que vulgueu. Això sí, molt important, el tema ha de ser Montgat. En principi, si arribem als 40 inscrits... Què passa? Ai, si arribem als 40 ens emborratxem, Isidre. Si arribem als 40 inscrits, el número d'obres presentades serà d'un quadre. I qui vulgui vendre'l també podrà fer. A veure, sabem que hi ha molts petits pintors que es deleixen per participar, però haureu de tenir paciència. Això serà més endavant. En aquesta ocasió es tracta d'una exposició per aficionats a la pintura adults. I per últim, us demanarem 15 eurets. El sopar d'empresa. Per la inscripció. Pica. Home, que servirà per cobrir les despeses a inauguració i gastos previs a l'exposició. I això és tot, amics. Poseu-vos a la feina. Salut i quinzels! Poseu-vos, està ben dit? Sí, està perfecte. Ha sortit perfecte. El meu pinzell ha trigat per jugar, Què? Perquè no, el meu pinzell ha trigat a sortir. Anem a mirar-lo com ha quedat. Clar, com que s'ha gravat? Bomba! Se m'ha travat el pinzell.